No importa si ets independentista, federalista o unionista. Si vius a Catalunya, el que t'explicarem en aquest vídeo t'interessa molt. El PSOE i Podemos han presentat fa uns dies la seva proposta de pressupostos per l'any 2022 i ara tothom hi està dient la seva. Que si són uns pressupostos meravellosos per Catalunya, que si són un desastre, que si Esquerra i Junts els han d'aprovar, que si no els han d'aprovar... Òbviament, que cada un pensi el que vulgui, però hi ha 3 dades que són indiscutibles i de les que no se'n parla gaire. D'aquí una setmana s'han de votar els pressupostos de 2022 al Congreso de los Diputados i nosaltres creiem que abans de la votació aquest vídeo amb aquestes 3 dades hauria d'arribar a tots els mòbils de Catalunya. Comencem! Dada número 1. La trampa dels pressupostos executats. Els pressupostos de l'Estat reparteixen els diners entre les comunitats autònomes tenint en compte, entre d'altres coses, la població. Les 4 comunitats més poblades són, per aquest ordre, Andalusia, Catalunya, Madrid i el País Valencià. Això vol dir que normalment aquestes són les 4 comunitats que més diners tenen pressupostats. Per exemple, els pressupostos del 2021, que el PSOE i Podemos van aprovar amb els vots d'Esquerra, a Andalusia li van tocar 2.146 milions d'euros, a Catalunya 1.999, a Madrid 1.250 i a la Comunitat Valenciana 1.164 milions d'euros. Esquerra Republicana va explicar que donava suport a aquests pressupostos del PSOE i Podemos perquè la quantitat de diners pressupostada per Catalunya era suficient. Així ho explicava Pere Aragonès. Estem parlant, doncs, d'una xifra totalment excepcional. És la més gran que rebran uns pressupostos generals de l'Estat en aquest segle. Però, sobretot, és una xifra que també situa per primera vegada les inversions i les transferències de capitals per fer inversions per part de la Generalitat per sobre del que és el nostre percentatge en PIB respecte al total de l'Estat, que és un dels criteris que hem estat batallant sempre. La presidenta de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, va acusar a Pedro Sánchez de contentar a sus socios nacionalistas a canvi de diners. La qüestió és que, quan es van aprovar els pressupostos de 2021, tothom tenia interès de dir que Catalunya s'emportava una bona picossada. Al PSOE li interessava dir-ho per convèncer Esquerra que votés a favor. A Esquerra li interessava dir-ho per demostrar que havia aconseguit un bon tracte a Madrid i al PP també li interessava dir-ho per carregar contra Pedro Sánchez i Esquerra. D'aquesta manera, en la imaginació de milions de persones arreu de l'Estat, els catalans tornaven a emportar-se un munt de diners de l'Estat. Però és veritat això? Per respondre a aquesta pregunta cal tenir clara una cosa de la qual se'n parla molt poc. Una cosa és prometre que s'invertiran molts milions a una comunitat autònoma i una altra cosa és fer-ho. Una cosa és el que prometen els pressupostos i una altra cosa és si aquests pressupostos s'executen. Els pressupostos són la promesa. El pressupost executat és el que finalment s'acaba invertint. La pregunta, doncs, és: es va executar el pressupost de 2021? Es van complir les promeses del PSOE i Podemos a Esquerra Republicana? Anem a veure les dades oficials del Ministerio de Hacienda. Els primers 6 mesos de 2021, a Andalusia s'havia executat el 16% dels diners promesos, uns 343 milions d'euros. A Catalunya s'havia executat el 13% dels diners promesos, uns 259 milions d'euros. A la Comunitat Valenciana s'havia executat el 16% dels diners promesos, uns 186 milions d'euros. Però quan arribem a Madrid veiem que en el mateix període s'havia executat un 41% dels diners promesos, és a dir, uns 512 milions d'euros. Així és com Madrid, que es queixava del que rebia Catalunya, al final queda molt per davant de tothom. Si mirem la llista completa, la cosa queda així. Al capdamunt, Madrid, amb el 41%. Després venen totes les altres comunitats autònomes. Al final de tot, el País Valencià, Andalusia i Catalunya, que a l'hora de les promeses estaven al capdavant, però a l'hora de la veritat queden al final de la cua. Si mirem les dades d'anys anteriors, la cosa queda encara més clara. L'any 2018, a Catalunya, només es va executar el 57% dels diners promesos al pressupost. En canvi, a Madrid es va executar el 100%. Però si mirem els anys 2015, 2016 i 2017, veiem que passa una cosa encara més impressionant. Atenció! A Catalunya, del total de la inversió promesa als pressupostos, s'executa el 70% al 2015. El 56% al 2016 i el 81% al 2017.
A Madrid, en canvi, s'executen el 127% el 2015, el 113% el 2016 i el 117% el 2017. Què vol dir això? Doncs que mentre a Catalunya no s'arriba a invertir tot el que estava pressupostat, a Madrid s'inverteix més del que estava pressupostat. Per cert, aquí estem parlant només de les inversions que corresponen a cada territori, però en el cas de Madrid cal sumar els diners que reben per ser la capital de l'Estat. Serveis centrals, ministerios, Casa Real, tribunals, tot plegat aporta a Madrid més de 7.000 milions que no compten com a inversió a Madrid, sinó que es compta com a despesa comuna, tot i que gairebé tota va a Madrid. Tot plegat no només és un problema de números, sinó que és un problema polític. Les promeses de milions per a Catalunya surten a primera plana, però dels incompliments mai se'n parla, i els catalans no només es queden sense les inversions, sinó que pateixen les crítiques per quedar-se uns diners que en realitat mai acaben arribant. Ara toca negociar els pressupostos del 2022, i la Jéssica Albiach dels Comuns ha dit: la trampa és molt descarada, però cada any funciona. El PSOE i els Comuns collen Esquerra Republicana perquè voti a favor dels seus pressupostos, prometent grans coses per Catalunya. Si Esquerra diu que no, els Comuns acusen Esquerra de no voler les majors inversions de la història, sense dir, és clar, que després aquestes inversions no arriben. I si algú pregunta per l'execució dels pressupostos, la resposta és aquesta. A veure, són dos debats diferents. Un és el pressupost i l'altre és l'execució del pressupost. Jo crec que ara és un moment polític on també es pot parlar de l'execució del pressupost, però jo crec que no és una bona idea condicionar l'aprovació d'uns pressupostos a la seva execució. PSOE i Podemos tornen a necessitar Esquerra i al llarg dels propers dies veurem com van les negociacions. Però passi el que passi, cal que la gent que viu a Catalunya tingui clar com funciona l'estafa dels pressupostos executats. Dada número 2. Les altres promeses de PSOE i Podemos. Esquerra Republicana va votar a favor dels pressupostos de 2021 a canvi d'uns milions que, com acabem de veure, finalment no van arribar. Però Esquerra també va votar a favor a canvi d'algunes altres promeses. Per exemple, Per tant, en aquest acord ens assegurem que Catalunya participi directament en els fons de reconstrucció europeu a l'hora d'identificar i seleccionar els projectes com en la pròpia gestió dels recursos. doncs aquest compromís tampoc s'ha complert. De fet, atenció, el decret de repartiment dels fons europeus va ser aprovat pel PSOE i per Podemos gràcies als vots de Vox, cosa que el PSOE va agrair al partit ultradretà. Tampoc s'ha complert la promesa del PSOE a Esquerra de gestionar l'ingrés mínim vital o acabar amb el dúmping fiscal a Madrid. I per acabar, un altre d'aquells incompliments que ens afecten a tots, siguem independentistes, federalistes, unionistes o del Rayo Vallecano. Els pressupostos de l'Estat per Rodalies de Catalunya entre el 2015 i 2020 era de 2.100 milions d'euros. Això era la promesa. La realitat és que només van arribar-ne 844, només el 40% del que s'havia promès. El 2021, l'execució del pressupost de Renfe i Adif a Catalunya arribarà al 29%. A Madrid, l'execució serà del 185%. Madrid no roba, però la màfia amb seu a Madrid, començant pel rei i acabant per l'IBEX, no paren d'enriquir-se aspirant al botí guanyat a Catalunya, Andalusia, al País Valencià i a les Balears, entre d'altres. Dada número 3. El dia de la marmota. Malgrat tots els incompliments que hem explicat, PSOE i Podemos segueixen demanant el suport d'Esquerra per aprovar uns pressupostos que, segons ells, són progressistes i d'esquerres. El que passa és que hi ha coses als pressupostos del 2022 que no són ni gaire progressistes ni gaire d'esquerres. Pel que fa a l'exèrcit, el pressupost de defensa puja un 8% fins als 10.152 milions d'euros. Aquí hi ha inclosos, per exemple, 340 milions pel submarí S-80, aquell que està costant el doble del que havia de costar per un error de càlcul que impedia que la nau tornés a la superfície, els 250 milions per l'helicòpter NH-90 i els 593 milions per l'Eurofighter.
Com es pot veure, pels trens de Rodalies de Catalunya no n'hi ha, però per les joguines de l'exèrcit espanyol en sobra. Si parlem d'habitatge, la cosa no millora. Malgrat totes les promeses que el PSOE ha fet a Podemos i a Esquerra, la nova llei d'habitatge dels socialistes no compleix cap dels acords signats i, a més, buida de contingut la llei d'habitatge aprovada pel Parlament de Catalunya. Pel que fa a pensions, el ministre de la Seguridad Social, José Luis Escrivá, antic treballador del BBVA, ha colat als pressupostos de 2022 ajudes per un fons de pensions on hi participarà activament la banca. Més armes, menys habitatge i més diners per la banca. La veritat és que no sembla gaire progressista tot plegat. Els pròxims dies se'n parlarà molt sobre els pressupostos i les negociacions per aprovar-los. Per això, a octubre, hem fet aquest vídeo. No pot ser que ens segueixin prenent el pèl. Cal que tothom tingui accés a aquestes dades que acabem d'exposar. Per això, et demanem que dediquis uns minuts a difondre aquest vídeo per WhatsApp i a les teves xarxes socials. Gràcies!